De veres, jo també. Ai, jo no podria. No t'agrada la biologia? No. I això per què? M'han dit que la nota està molt alta. Sí? Heu vist estos dos? Últimament, Emili va molt amb la d'història. Ahí n'hi ha, Mats, que te ho dic jo. Però com poden somriure tant un dilluns al matí? Ai, mira que feliços se'ls veu. Tenia molts dubtes al principi, però m'has fet tan feliç. Ja t'ho havia dit. Jo em vaig quedar enganxat fa un parell d'anys i ha sigut un amor a primera vista. Estan super in love. Segur que estan planificant una escapadeta junts. Uf, fan molta vergonya. Però què va? Si són superbonics. Totalment, i m'encanta com s'hem adaptat. Bé, als diferents nivells de l'aula. És un canvi de xip total. Jo ja vaig revolucionar valencià i sabia que a tu t'encantaria per a geografia i història. I això de la taxonomia solo és una passada. A banda, anar d'allò local a allò global és que s'enganxen de seguida. Exacte. Veus que ho disfruten quasi tant com nosaltres. Enguany et promet que no s'adorm ningú. Benvinguda al club. Ara et toca a tu fer història. Mare meua! Ja ens estaven flipant massa. Si és que sols sabem parlar de feina. Ja vam revolucionar l'assignatura de valencià. I ara venim a fer història.